gobble? Do you see I wanna see? Do you see I wanna ways in the gobble? Ways in the gobble. Do you see I wanna see? Do you see I wanna ways in the gobble? Pam, pam, pam. Generals, almirall, senyors comandants, soldats, compatriotes, senyors, senyores, amics tots, dels diversos actes que celebren aquí, al nostre Palau de la Pàtria al llarg de l'any, el d'avui té un significat especial. És el de condecoració d'un home que, tot i haver superat la 80ena d'anys, ens acompanya avui com un amic, com un germà i com un fill, però també i principalment com un heroi. Els hi donem la nostra més cordial benvinguda i agraïm la seva presència al solemne acte que celebrarà a hores d'ara. Sense més preàmbuls, es dona per iniciat l'acte d'imposició de la medalla al mèrit per l'honor amb distintiu roig a un gran home. Endavant, Ivan Bogdanov. Ara ja sabeu per què sóc aquí. Però abans de seguir, m'agradaria aclarir com hi he arribat. Imagino que tot va començar fa 70 anys, quan jo, Ivan Bogdanov, en tenia 10, i el meu germà petit, Alexander Bogdanov, 6. Ho record com si fos avui mateix. Estàvem jugant a la pilota a la plaça del poble. Fa un dia preciós. Jugàvem com cada divendres hora baixa, després d'ajudar la mare amb les feines de casa. El dia és immillorable. Sembla que els rajos de sol t'hagin d'arribar a l'ànima. Un dia preciós. Sí, sí. Però de sobte. De sobte es posa a ploure. Les gotes semblen calabruix de lo fortes que cauen. M'espant. Tot d'una em dirigeix al meu germà petit, l'Alexander, per dir-li: «Ei, Àlex, va anant cap a casa que la mare s'estarà preocupant». M'ignora. «Àlex!» És el primer cop que veu ploure d'aquesta manera i es queda totalment trasbalsat amb el temporal. Qualsevol cosa que li dic li entra per una orella i li surt per l'altra. Així que he de canviar d'estratègia. Faig que me'n vaig. Canvi de direcció. I quan arriba a la cantonada em gir per veure si el tenc a l'espatlla, però no hi és ni al darrere meu, ni a la plaça, ni a cap part. M'espanta. Batec, el cerc. Batec, no el trobo. Batec, em preocupa. Vaig fins al final del carrer. Batec, el cerc. Batec, no el veig. Batec, em falta l'alè per respirar. Torna a la plaça. Batec, el cerc. Batec, res. Batec, em venc, batec a baix. Batec. Veig l'Annie a la peixatera. Batec, m'apropa a casa seva. Toca la porta. Per favor, que hi sigui. Batec, per favor, que hi sigui. L'Annie m'obre. Ània, puc utilitzar el teu telèfon? Fa temps que he sortit de casa i s'ha posat a fer aquest temporal i la mare estarà preocupada. Em diu que sí, que cap problema. L'únic que m'hauré d'esperar perquè fa 5 minuts que ha caigut un llamp i li ha fugit la corrent. Insisteix. Ània, estava amb l'Alexander jugant a la plaça del poble. S'ha posat a fer aquest temporal i l'he perdut. No el trobo per cap banda. S'espanta, naturalment. I l'únic que fa és oferir-me un paraigua
i la seva ajuda per anar a segar. Quan sortim al carrer, ens trobàvem que s'ha posat a ploure més fort. Fan llamps i el vent ens arrossega. Però a mi això no em feia gens de por. El que sí me'n feia era que no havíem trobat en Alexandre i ja s'havia fet de vespre. Al final, va resultar que una família benestant et va resguardar a casa seva durant 3 dies i 3 nits. Et varen tractar com un rei. Record que aquell dia vares canviar. No volies tornar a casa, naturalment. O sigui, coneixent la pobresa que ens envoltava tu, a mi i a la mare, qualsevol hi hagués volgut tornar, no? Aquell dia es va despertar en tu una petita idea que més endavant es convertiria en un gran ideal. Recorda les teves paraules. No deixaves de repetir que no era just. Que no era just que uns tinguessin tant i uns altres tan poc. Ivan Bogdanov. La medalla al mèrit per l'honor té per objecte distingir i recompensar individualment el personal civil per la realització d'accions i fets de destacat mèrit i importància, així com per les seves activitats meritòries relacionades amb la defensa nacional. Des que tinc 20 anys, que m'assetja el mateix malson. És un malson recurrent. La primera imatge que em ve és un cementiri ple de fusells. Les parets del cementiri són fusells i tots assenyalen cap a un mateix punt. I a prop és el meu germà petit, n'Alexander. L'acompanyen 3 homes. 2 d'ells no paren de repetir el seu nom. Vierk, Vierk, Soputsobat, Vierk, Soputsobat, Vierk. Vierk significa xec. Soputsobat, acompanya'ns! I el tercer no diu res. Sembla que li hagi pres la llengua al moix. Únicament pega, i pega, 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 pega. Els altres 2 l'anomenen Udar Bzigot, cop al ventre. La següent imatge que tenc són 2 ratlles de color roig que van des de l'entrada del cementiri fins als genolls del meu germà. Jo penso, és un somni, però puc pensar i dic, és la desesperació feta visible. La carn feta líquida, el patiment, com si fos la cosa més lògica del món. Els 3 homes forcen a parlar el meu germà. L'obliguen a dir alguna cosa sobre un pensament degenerat que, evidentment, ell no té. Per tant, calla. No diu res. Es queda absolutament immòbil.
Soputsovat l'agafa, l'empany, el tira a terra. Viet l'aixeca. Soputsovat el torna a agafar, l'empany. Udar Zigot li pega un cop al ventre, cau al terra. Viet l'aixeca, Soputsovat l'agafa i l'empany. Udar Zigot li fot un cop al ventre. Viet, Soputsovat, Udar Zigot, Viet, Soputsovat, Udar Zigot, Viet, Soputsovat, Udar Zigot. I es queda allà estès al terra, immòbil, sense fer res. En aquest moment del somni, em puc aixecar 2, 3, 4, 5 vegades i cada cop que m'adorm segueix allà. Fins un moment. Arriba un moment en què comença a aixecar i som molt lentament. Al seu ritme, a poc a poc. Jo penso, no els vacilis que serà pitjor, però ell va a poc a poc. I quan arriba en aquest punt elevat de desequilibri mental on penses, va, tantes, què més n'hi fa? Total, el meu destí ja no està en les meves mans. En aquest precís instant, el meu germà obrirà la boca i es dirigirà als 3 soldats. Els hi dirà quelcom així com: és fàcil identificar les persones culpables. Ho duen sota la pell, sota la cara. Els masseters, el llavi superior, la mandíbula i fins i tot les espatlles, que les tenen massa rígides. En aquest precís instant, Udar Zigot no el deixarà acabar la frase que ja li haurà fotut un cop al ventre. I se'n riurà del seu cognom. I del meu, evidentment. I de la seva mare, i de la meva, naturalment. I del seu germà, i de mi. I de les seves paraules de covards. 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 Podriu-vos en la vostra covardia de merda. Raising the gobble. You see I wanna see, you see I wanna ways in the gobble, ways in the gobble. You see I wanna see, you see I wanna ways in the gobble. Boom, ba ba na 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 na. Ivan Bogdan és nascut a les afores de Moscou a l'any 1936, fill de Leonora Vassiliev i Vladimir Bogdanov, actualment exgeneral en cap de les tropes llibertàries de l'Est. De petit no va poder estudiar degut a que va ser criat en el si d'una família de classe obrera extremadament pobra i la seva mare va quedar vídua quan ell tan sols tenia 6 anys. Als 20 anys es va allistar a l'exèrcit militar, la mateixa data, curiosament, en què va morir el seu germà rebel, Alexander Bogdan. Дорогой Александр, все ли у тебя хорошо? Я беспокоен. Вот уже 2 недели, как мы не получаем от тебя новостей. В прошлую субботу шел сильный дождь. Я отдыхал дома, когда услышал настойчивый стук в дверь. Когда открыл, 3 в военной форме оттолкнули меня, повалили на пол и приставили дуло пистолета к колбу. Шел дождь, и я вспомнил о тебе. 3 солдат ворвались в дом. Хорошо, что мама только что вышла в магазин, и они не застали ее. Они попросили меня, если только можно попросить что-то у человека, к виску которого приставлено оружие, рассказать все, что я знаю о нахождении Александра Богданова. Все вокруг поплыло, и собраться с мыслями было решительно невозможно. Tu no haguessis volgut que em matassin, no? Sabia que t'estava posant en problemes, però digues, què creus que hauria fet la mare si jo no hi era? I potser, qui sap, només volien fer-te un petit càstig o ficar-te pres una temporada per algun crim que haguessis pogut cometre. La qüestió és que jo els hi vaig dir on t'amagaves a canvi de poder viure. Tu haguessis fet el mateix, o no? No m'ho neguis! Si no haguessis desaparegut el maleït dia de la tormenta, no hauria passat res d'això. No t'hauria entrat tota aquesta corolla del comunisme i la justícia. Arribaran en pocs dies, germà. Невозможно. Сначала я попытался сделать вид, что не понимаю, о чем идет речь, но они сразу же догадались. Почему-то я не мог перестать думать о том дне, когда ты маленьким потерялся перед домом. Они не оставили мне выбора. Или я им рассказывал все, что знаю о нахождении начальника революционного комитета, или сам был причастен к деятельности группы.
и, соответственно, должен был быть осужден и наказан на месте. Ivan Bogdanov. La seva gesta més memorable va ser dut a terme l'any 1955, quan gràcies a ell es varen poder salvar centenars de vides humanes. Per aquell ençà encara no formava part de l'exèrcit militar, però arrel de la informació que els hi va proporcionar, va poder promocionar fins als alts càrrecs dels quals ha gaudit gairebé la totalitat de la seva vida. Si no hagués estat gràcies a ell, no s'hauria pogut desmantellar el grup terrorista insurgent que tenia amenaçada la població fent trontollar els ciments d'aquesta, la nostra nació. Una intuïció infal·lible que va permetre un petit destacament de 3 soldats localitzar i anul·lar el líder subversiu Alexander Bogdanov. Ivan, endavant. Ivan. Ara mateix voldria pegar un crit. L'únic que conservo del meu germà són bons records. Com per exemple, quan acostumàvem a tocar la guitarra als porxos de les cases. Així ajudàvem a la mare amb algun del pes extra. He mentit. No aconsegueix dormir bé. No aconsegueix menjar saludablement. No aconsegueix gaudir del que faig. No aconsegueix que ningú em castigui pel que he fet. No puc superar la meva por, la meva culpa. Estic sec. No aconsegueix plorar. No aconsegueix caminar sense entrebancar-me. La mare mor. La mare és morta i no vaig poder fer res per evitar-ho.